La plantilla s'oblida per un moment dels problemes institucionals i afronta amb optimisme el compromís de demà al Camp Nou davant el Barça. Había movida, pero bueno, estamos pensando en el partido de mañana, ¿no? Que es un partido bastante complicado y muy importante y a seguir con la racha que lleva el equipo, ¿no? Gregorio Manzano podria tornar un sistema més conservador, amb només un davanter i 5 migcampistes. Pierre Huebó seria la referència en atac. Pep Lluís Martí i Mario Suárez formarien el doble pivot amb Borja Valero més avançat. A les bandes, el Xori Castro repetirà titularitat per l'esquerra. El dubte serà la banda dreta. L'entrenador podria tornar a apostar per Fernando Varela, més defensiu que Julio Álvarez. Hoy todo el mundo tiene un mal día o un mal partido y... Bueno, por supuesto se puede ganar también, ¿no? Yo creo que nosotros vamos con la idea de puntuar allí y no hacer un mal partido ni nada, ¿no? El Camp Nou no és un fort inexpugnable per al Mallorca. Els vermells han guanyat 3 vegades des del seu retorn a primera. La darrera fa 2 temporades. Els de Gregorio Manzano guanyaren per 2-3. Marcaren Guiza i tots jugadors que demà seran a l'11 del tècnic de Bailén, Pierre Huebó i Borja Valero. Esperem que la història es torni a repetir.